jo crec que és una ordenança molt important. És un tema que a nivell municipal ens ha de fer posar les piles i ser pioners i no anar sempre a remolc. Ara per un moment tanquin els ulls i pensin com volen arribar a l'any 2050 consumint només energies renovables, que és el que ens diu Europa. Si ara fem una modificació de l'ordenança i no anem a buscar l'excel·lència d'aquesta ordenança, doncs per mi crec que hauríem pogut anar una miqueta més enllà. Hem votat a favor de la declaració especial d'interès de les obres d'educació de l'Institut Escola de 11 de setembre perquè veiem que és un bé comú per als nostres joves del poble. Estem d'acord en fer habitatge protegit en el nostre poble. De fet, és un clam per als nostres fills i les nostres filles que volen quedar-se a viure a Sant Quirze, però ens preguntem, cal gastar-se $250.000 d'euros en un estudi? De veritat m'ho diuen? Aquests diners són dels esforços de tots els veïns i veïnes que paguem impostos en aquest Ajuntament. La condició d'alcaldessa, de consellera de la Societat Comú podria arribar a generar conflicte d'interès en aquells hipotètics casos en què la decisió que pretengui adoptar el Consell d'Administració en relació amb l'activitat de gestió de l'escola bressol pugui afectar els seus interessos personals de naturalesa econòmica o professional per suposar un benefici o un perjudici als mateixos. I per tant evitem situacions que algun dia algú pugui dir res, senzillament ens avancem a que pugui passar. Els arbres del centre del poble estan realment secs. Se'ls cauen les fulles no perquè siguem tardor, sinó que som a l'estiu. Se'ls cauen les fulles perquè estan secs. Esperem i desitgem que amb aquesta nova licitació que avui aprovem els arbres deixin de passar set. Concretament un veí m'ha fet arribar unes fotos d'aquest cap de setmana d'un abocador il·legal força considerable. Quan dic considerable em refereixo a un volum de més de 100 bosses industrials grosses en el camí que hi ha una vegada passes l'entrada de Can Ferran, aquell caminet que puja i que va cap a la Serra de Galliners, pràcticament als 100 metres hi ha aquest abocador